ofereix aquests dos jerseis amb el cop i l'emblema de l'Olimpíada del 92. Que és macos, no? La mare ens n'ha donat una cadascun. I es pensa que així tothom sabrà qui és en Miquel. I qui és en Xavier. Miquel! Ja vinc! Mira en els envasos de Colacao i aconsegueix el teu jersei. I a talles per tothom. Colacao, aliment olímpic. Per a mantenir les teves forces, has de refer-te a l'instant. Només amb una beguda isotònica com Isostar assimilaràs d'immediat els líquids i minerals que el teu cos ha perdut. Isostar és la beguda isotònica que et refà a l'instant. Winston All-Stars. Li diuen l'ultraràpida de Sharp, perquè el seu zoom de 12 augments és de tots el més ràpid. Un zoom instantani capaç d'apropar-se al seu objectiu en dues dècimes de segon. L'ultraràpida de Sharp. La videocàmera que sedueix i que es deixa seduir. Sharp patrocina la retransmissió d'aquest partit. Sharp.